estava molt hàbils fer teatre, i llavors eren còmics. I els còmics no hi estaven molt bo a veure. Però llavors em vaig enamorar d'aquesta noia i em vaig dir, mira, voldria ser el teu promès. Clar, no era un nom, era un promès. I va dir, mira, noia, jo som joves encara, però si m'estimes, doncs mira, jo promeso. A la casa i em demano. El sentiu bé? Sí. No vaig poder arribar a casa seva perquè em van treure de la porta. Van dir, no, Jaume Pla, no convé. Sí. No hi és deien abans, sense ofici ni benefici, a votar fora. La mala vida. I total, que vam passar moltes trifulgues, moltes, però va ser ella que es va plantar i va dir, doncs el Jaume, i al final vam poder casar, amb moltes trifulgues, vam poder casar. Llavors vam anar a viure a Barcelona, jo estudiava a l'Institut del Teatre, però volia fer teatre, però estar a viure en el teatre era impossible. I ara també, No Total, que llavors van anar a viure a Barcelona, molts jovenets, A la Puig va anar. Anàvem al teatre, anàvem a veure teatre a Barcelona, a la companyia de teatre, jo volia fer teatre amb una companyia. I vam anar a un local que deia la Capsa, a Barcelona. Teatre Capsa. Sí. Ja no hi és. Sí. Hi havia llavors... Al carrer Aragó. Caixa dels flagers. I llavors allà van fer dues obres. Una de Manel de Pedrolo, que deia Homes i cromats. I una altra d'un jove autor, que em sembla que no ha fet res més, que es deia Pare Cebi. Pare seva, sí. Tan difícils que no vam entendre. Ningú entenia. Sí. Deia de Pedrolo que aquesta obra estava escrita contra el Franco. Però com que no vam entendre res, em vaig pensar que era contra el públic. Però, en canvi, els actors ho feien molt bé. I en Jordi Torres, la Carlota Sol de Vila. Gent maca. Vaig dir a la Laura, mira, voldria fer teatre amb aquesta companyia. Són molt bons actors i volia entrar-hi. Em vaig assabentar, llavors la companyia estava en el cercle artístic de Sant Lluc. Que llavors era la plena època franquista. El teatre no es podia tenir una companyia independent i hem d'estar acollits en una entitat. Cercle artístic de Sant Lluc. Vaig anar allà i vaig dir, escolta, vull fer teatre amb la companyia de l'ADB i bueno, doncs que ara hauríem de fer una prova, però no es veia càstig, però ara no hi ha la persona que se cuida, no hi és, vingui tal dia, doncs l'atendran. I vaig anar a treballar, em van dir, i em vaig dir un tal. Llavors, tota la companyia era gent de l'alta burgesia catalana. Hi ha un noi que venia de Rubí i una noia de pagesia, pobret, imagineu, però vaig tenir la sort que em van agafar. Em van fer una prova d'ortofonia, només això, que no sabia què punyeta era. Sarsanedes. La veu, era la veu. Sí. I el Jordi Sarsanedes, que era un poeta i un escriptor, va fer un personatge important. Va fer la prova d'ortofonia, va fer cantar, ja veieu com canto, llavors cantava millor. I va dir, bé, sí, estàs admès, perquè hi ha molta gent a l'ocupació, però nois joves no n'hi ha tants que siguin actors com tu. Molt bé, doncs ja t'avisarem. Vaig estar bastant temps sense dir res, em van telefonar.